Hola a tothom i benvinguts a aquest primer vídeo de FIFA 20, però no serà amb el Girona. Estem anant ara a la Lliga Italiana, a la segona divisió, concretament, Calcio B, perquè es veu que el mode carrera encara té força problemes i no vull començar una carrera amb el Girona, que serà l'equip principal, i així que en fem una altra amb l'Empoli, per anar agafant ritme, i serem aquest home aquí, Luciano Spalletti. Sé que ara em direu que no s'assembla una puta merda, però com veieu tota la feina que hi ha darrere per aconseguir transformar aquest home viejo en Luciano Spalletti, em direu que, mira, hi té una retirada. Doncs mentre us deixo de fons la transformació d'aquest home vell en Spalletti, us explico per què l'he triat com a entrenador. Doncs bé, ell era un jugador de tercera divisió italiana i va acabar la seva carrera justament a l'Empoli. I justament va ser el primer equip que va entrenar, pujant-lo de la Sèrie C, la tercera divisió italiana, fins a la primera, fins a Sèrie A. Això li va valer fitxar per la Sampdoria, no va acabar de fer bé, després se'n va anar a altres equips com l'Udinese en 2 etapes. Finalment va fitxar per la Roma, que és on ha aconseguit diferents èxits, com per exemple guanyar 2 Copes d'Itàlia i una Supercopa, i finalment se'n va anar a Rússia, al Zenit, on ha guanyat 2 lligues i també algunes copes, i després va tornar a la Roma, no va acabar de fer, i fins a aquesta temporada estava a l'Inter de Milà, i tot i classificar-lo per a Champions li han dit que nanai, que tu te'n vas, que fitxem a Conte, i per tant es troba sense equip. I l'Empoli a la realitat ha baixat de primera a segona i per tant ha canviat d'entrenador per mirar de tornar a pujar. I en aquest món paral·lel que és el FIFA, han triat a Spalletti per aconseguir-ho, un entrenador que ja ho va fer fa molts i molts anys. Així que ara que ja el tenim aquí ben morenet i amb el seu tratge de color blau marí, anem a veure quina és la plantilla d'aquest Empoli i què necessita per tornar a la Sèrie A. Doncs bé, aquesta és la plantilla inicial de l'Empoli amb un 4-3-1-2, però si som Luciano Spalletti haurem de jugar amb el dibuix que més fa servir. I m'he estat informant i aquest dibuix és el 4-2-3-1. Tinc aquí informació sobre l'Inter. Li agrada molt començar el joc des de la banda esquerra, aprofitant que Perisic entra cap a dins, llavors el lateral pot pujar per la banda i és un equip que juga amb força centres i molt ràpid en les transicions. Llavors mirarem d'imitar això amb els jugadors que tenim i veurem què necessito fitxar en base a aquest estil de joc. Així que anem a posar ara sí el 4-2-3-1 de dibuix i anem a mirar quines coses hem de tocar per intentar jugar com Spalletti. Doncs primer de tot hem vist que Perisic juga una mica més cap endins per donar la banda al lateral. Així que anem a entrar una mica ara mateix en aquest que és Mancuso i anem a avançar una mica al lateral i anem a veure quines tàctiques tenim, no? Diu que pressiona molt amunt, així que anem a fer pressió constant, una mica ampla per abarcar tot el camp i amb certa profunditat. I d'estil ofensiu diu que fan certes transicions, així que posarem rearme rápido i el mateix amb bastants jugadors a l'àrea, tant a les corrers com a les faltes. I pel que fa a les instruccions, doncs el que hem vist, no? Defensa de 3 en atac, per tant el lateral dret que es quedi enrere a l'atacar, i en canvi Antonelli, el lateral esquerre, és el que faig avançar, i aquí veureu ara, tipus de carrera, no faig invertido, sinó avance, ¿vale? Que és el que corre a la banda, perquè Mancuso, de moment Mancuso, és el que tira cap endins amb això que poso aquí, de llibertat de movimientos, per apropar-se més a l'Aribi i jugar per dins. Llavors, a la porteria tinc 4 porters, Brignoli és clarament el titular, 27 anys, 73, ja veureu que és el millor porter del món, Provedel no és mal suplent, i en tinc 2 més. Meli, 20 anys, però és molt dolent, així que potser el cedeixo, i Peruchini, doncs 27 anys, 66. Entre aquest i Provedel, jo crec que tinc un bon porter suplent, amb 2 porters faig, o sigui, queda d'una sortida a 2. Pel que fa als centrals, els titulars ara mateix són Valletta, de 36 anys, que és el capità, i Nicolaou, que és un grec esquerrà de 20 anys, per tant té el lloc assegurat, és jove, és esquerrà, doncs tinc el perfil adequat. Valletta realment és el típic que és lent, viejo i tot plegat, però defensa bé, per tant he de veure si me'l quedo o no. Les alternatives són Romagnoli, que també és bastant grandet, 29 anys, però és prou bo, i si no tinc 2 jugadors més que no m'acaben de fer el pes. Pirrello és prou jove, però l'altre sí que és infumablement dolent i el vendré segur. Per jugar a l'eix de la defensa hi ha una altra possibilitat, que és jugar a Veseli de central. Aquí surt de lateral, pot jugar als 2 llocs, com a lateral potser és lent, 73 de ritme, com a central seria ràpid, i veieu que és bastant millor que tot en Valletta i només té un punt menys en defensa. He de veure què faig perquè m'agrada la idea de Veseli de central, però l'única alternativa a la banda dreta és Gazzola, que té 34 anys i no té el nivell necessari per ser el titular, així que ja sabem què hem de fer. Fitxar un lateral dret és una qüestió importantíssima. A la banda esquerra tinc Antonelli, 32 anys, i Valkovic, 24, és molt millor Antonelli en tot, realment donar-li la banda esquerra a ell amb aquests 74 de centres i control de pilota no és mala idea, defensa prou bé. Pel que fa al doble pivot, clarament Desi i Stulak són de moment els titulars, 27 i 24 anys respectivament. Desi és bastant ràpid,
L'altre potser és més físic i defensiu, tot i que Desi té 93 de resistència. Així que de moment amb aquests dos els he de provar, però estic content. I els suplents són bastant joves. Fratesi 19 anys, Bahrami 20, i Fratesi té 80 de potencial i Bahrami 81-82, així que tinc bastant futur aquí al mig del camp. A més, no fitxaré ningú de moment en aquestes posicions perquè la Play d'objectius em demana a la Junta fitxar 4 jugadors per la cantera que juguin de migcampistes. Llavors, doncs, de moment aquí no he de tocar res. Tinc un últim migcampista que és el Fantanacci aquest, Fantecci, com es pronunciï, que el vendré perquè és dolentíssim. De fet, tot el que tinc per aquí ho vendré. El Piscopo aquest, 21 anys, no està tan terriblement malament, té prou xut, no m'interessa. I el Merola aquest tampoc m'agrada. A la davantera realment potser he de fitxar algú, perquè la Gomina... Quin nom. La Gomina no està malament, però bueno, Mancuso realment és millor, a més 4 de cama dolenta, és bastant bo, Mancuso és més ràpid, és xut, per tant Mancuso m'agradaria tenir-lo de davanter, no? Però com que ara mateix no tinc ningú per aquesta posició de Perisic, per dir-ho així, de moment l'he deixat ell. Però si pogués posar Mancuso de davanter i la Gomina de suplent, millor. L'alternativa és fer jugar Moreo a la banda, és prou ràpid, té prou físic, a més té 51 de defensa, així que ajudaria en les tasques defensives en els pivots, tot i que el seu punt fort és aquest 78 de cap, així que m'agradaria fer-lo jugar de davanter. Ell o Mancuso tinc clar, per tant, que de moment començaran de davanter i l'altre a la banda, i l'altra banda de moment li regalo a Bendinelli, que és l'únic jugador que tinc. Bendinelli és un jugador que compleix, és esquerrà, per tant pot entrar i xutar, o centrar tancat, que té 65 de centre, 70 control de pilota, defensa prou bé, no és terriblement lent, és un jugador que de moment és el millor que tinc. L'alternativa és posar Mancuso a la banda dreta i fitxar algú que faci realment de Perisic per l'esquerra, però de moment ho deixo així. I confiarem en la màgia d'aquest home, de l'Aribi, 4 d'eskills, 4 de cama dolenta, a més té bastant de rima, 83 d'acceleració, 85 d'agilitat, 87 d'equilibri, 74 de control de pilota i 70 de xut, és el millor. I bueno, veurem qui fitxarem, perquè és difícil. Veieu aquí els sous dels jugadors, el que cobra més és Antonelli, que no arriba ni a 5.000. Igual que Mancuso, igual que Moreo i Romagnoli, després és 4.000. Realment els sous d'aquest equip són una terrible putada, perquè qualsevol jugador que vulgui fitxar de 70 igual ja em cobra 10.000 en un equip perquè és suplent d'aquell equip que és de primera divisió. Ui, acabo de tocar una cosa. És molt difícil fitxar algú que tingui nivell de titular i que cobri aquestes merdes. O sigui que costarà, però bueno, jo m'he triat l'equip, així que ara apatxugo. En fi, finalment vaig provar l'equip, vam guanyar 2-0 a l'Ostende en el primer partit de pretemporada, després vam empatar un contra el Belenenses i en un partit on ens jugàvem la classificació a la següent ronda vam guanyar 3-2 als últims minuts contra l'Orient, amb un doblet de l'Aribi. Per tant, de moment, bones sensacions de l'Estrella. I finalment vam arribar a la final de la pretemporada guanyant 3-0 al Twente. I mentre feia aquests partits, doncs jo estava pensant qui podia ser el meu Perisic i vaig trobar Luca Garritano, que és bastant ràpid i és prou bo, Roberto Insigne i també Ricardo Improta, 2 del Benevento i un del Chievo. I com que soc llepafils vaig mirar la seva trajectòria a Transfermarkt i també el seu valor. Són jugadors que surten d'un equip de primera però que s'han mogut entre equips de segona divisió italiana. El primer val 700.000, el segon 1.600.000 i l'últim gairebé 1 milió. I el FIFA més o menys és el doble el valor, no? I l'únic que podia fitxar és el que m'agradava més, Garritano, perquè els altres em deia que feia massa poc temps que estaven al club. Llavors vaig intentar canviar-lo per pasta i un davanter molt dolent, el Piscopo, com el Piscolabis, no sé com es diu, i em van dir que no. I vaig acabar oferint pasta i tenia en compte que el FIFA val 2.200.000 però el Transfermarkt 700.000 i que com que està a punt d'acabar contracte li queden 12 mesos, el puc fitxar més barat, vaig oferir 1.700.000, ni per ti ni per mi. I em van dir que no, que 2.050.000, i aquí vam començar a regatejar una mica, vaig oferir-ne 1.850.000 i em van acabar dient que 1.950.000. En fi, que ho vaig acceptar. Ara només quedava la part més difícil, que era negociar amb el jugador. Recordeu que la meva escala salarial és molt baixa, però bé, Garritano tampoc és que cobri gaire al Chievo Verona, així que espero aconseguir-ho. Acabo de veure que li vaig oferir un rol d'important i un contracte de 4 anys, sense clàusula, i ell em va venir amb aquestes exigències de salari, només 2.300 per setmana i una prima prou... Bueno, no sé, em va semblar que li podia fins i tot apujar el sou per la seva importància a l'equip, perquè un dels bugs que té aquest FIFA és que si ofereixes massa poca pasta o massa pasta a un jugador, el jugador es pot enfadar o es poden enfadar els altres perquè cobra més i llavors et foten fora. Vale? Llavors, aviam, em sembla bé que hi hagi cap plus de dificultat, però FIFA, no ens flipem. Així que vaig decidir pujar-li una mica el sou per si de cas. I un cop amb Garritano a l'equip quedava així l'11. Moreo se'n va a la banda dreta i de cop i volta el poso de davanter, perquè sí, perquè no tinc clar encara qui fer jugar de davanter, si Mancuso o Moreo. Bendinelli el trec de l'11 titular i el deixo de revulsiu i agafo Garritano, que el poso de titular en lloc de Piscolabis.
I acabarem el vídeo veient jugar a Garitano a la final de la Copa Internacional, el torneig de pretemporada, contra el Molde, un equip a qui li tinc molt de carinyo, va ser un dels primers equips que vaig provar al FIFA 16, allà vaig descobrir Svensson fent gols de xilena contra el Real Madrid, en fi, petita anècdota, sóc molt friqui, vale? I aquí tenim a Garitano tocant-la ara cap enrere per Antonelli, al lateral, intenta avançar però la perd, m'estic començant a plantejar si fitxar al lateral esquerre o no. Els primers partits de pretemporada no anava malament, però Antonelli, últimament, ui. I atenció perquè el Molde ara entra a l'àrea i finalment la pilota surt a córner. Córner que centren i pamba, volea a gol. Minut 6 i 15 segons i ja vaig perdent. Ai, odio aquesta vida. Aquí teniu la volea, és boníssima, res a dir. He intentat que no em fessin això, o sigui, quan el defensa se'n va cap al jugador que li poden passar en curt, jo intento que això no ho facin, no? Però no ho he aconseguit i emmarcat i em toca els collons. En fi, miro de respondre, ara Stulak l'envia cap a la punta dreta per Mancuso, Mancuso s'atura, veu a Moreo, nova pilota per Mancuso, la remeno bé, la toca cap a Gazzola, que avui està jugant de titular, a la banda dreta, i finalment Moreo que la perd. I atenció perquè gairebé la lio, però molt bé, finalment la recupero. Brignoli cap a Veseli, el capità cap a Desi, si no juga a Malleta, el capità és Veseli en principi. Moreo ara busca a Garitano per Antonelli, molt bona jugada per la banda esquerra, com us dic que faria, i el xut de Moreo que atrapa el porter del Molde. Tornem a tenir pilota, aquest és l'Aribi cap a Gazzola, pilota pel migcampista i la lio una altra vegada, surt ara el Molde al contracop, aquest és Andersen però la recupero molt bé, el partit no és que fos gaire bonic, jo anava recuperant la pilota, anava intentant centrar, i aquí teniu un gran centre de l'Aribi buscant a segon per la Desi que remata i surt a fora, la puta d'oros, m'ha sortit un xut paral·lel, quina ràbia. Aquí teniu la repetició, l'engalta, però surt a fora. I som ara al minut 19, el Molde posa la pilota en joc i busca sortir cap amunt, però jo ja veieu que pressiono molt amunt i la torno a recuperar, i Gazzola que fa un centre bastant dolent i el control de Moreo és pèssim, li passa entre les cames, i per acabar d'adobar aquí Antonelli també li passa la pilota entre les cames i a sobre que va ser out a favor del Molde, o sigui, aquí definitivament ja decideixo que vull comprar el lateral a l'esquerra, és que què és això, tio? Minut 23 de la primera part, el Molde mogut la pilota d'una banda a l'altra després d'aquell out, i ara m'entren dins de l'àrea, intento refusar, no aconsegueixo i per sort el xut acaba a les mans del porter. No aconsegueixo sortir i tornen a atacar-me, pilota ara canviant cap a la punta dreta i acaba amb un xut que el porter envia a córner. I aquí teniu a Brignoli dient què passa, que sóc el puto amo, i és veritat, és molt bo, qui no ho està fent gaire bé, un cop més és Antonelli, que aquí intenta evitar l'out fent aquesta merda, l'acabo perdent perquè Gazzola tampoc és que sigui gaire bo, hòstia puta, i per sort la pilota surt a fora de porteria, però manera com la lio. Pilota en curt, Veseli cap al grec per Antonelli, i ara el lateral busca a Desi per Garitano, i pilota ara per l'Aribi. Ja heu vist que començo per la banda esquerra, després busco combinar pel mig o anar cap a la banda. Llavors aquí l'Aribi li vull passar al lateral, però no, la pilota decideix que és millor passar-li a Garitano i la perdo. En fi, la jugada acaba en res després que el Molde la toqui més ràpid que el Barça, perquè aquí fan un passe que és fora de joc, perquè jo he mogut molt bé el defensa, evitant així trencar l'orsall. I al minut 42 la té el Molde, intenta un passe però la recupero, Antonelli per Garitano per Desi, que connecta ràpidament amb Moreo, Moreo veu a Mancuso, li vull passar la pilota, però aquests passes en l'altre FIFA passaven. Aquí ho intercepten tots els defenses, i me'n vaig a la mitja part amb més possessió, però sense generar gaire perill. Com que és pretemporada puc fer més de 3 canvis, així que en faré algun, i posaré Veseli de lateral dret, que té més sortida de pilota i té més fondo que Gazzola, que té 34 anys, i posaré a Romagnoli, que crec que em pot ajudar a defensar, i també faré entrar el migcampista Bahami. Llavors, aviam si puc remuntar a la segona part o què. El Molde ja ha posat la pilota en joc, ha començat la segona part, i Andersen s'esmuny per la banda dreta, superant a Mancuso, i acaba enviant-la per James o James, imagino que és James, perquè James només ho diuen els colombians, a fons centre que aconsegueixo refusar. Aquest és l'Aribi per Garitano, i un cop més intento fer una paret, però me l'acaben traient. Minut 50, recupero la pilota, Antonelli no vol arriscar i la toca pel porter, Romagnoli cap a Veseli, i ara trobem molt bé els forats, hem sortit molt ràpid, això que dèiem de les transicions ràpides, però Mancuso quan connecta amb Moreo i Moreo cap a Garitano i Garitano cap a Antonelli em quedo sense idees i tornen a refusar, hòstia, tio. Minut 57, la puja al Molde, pilota que l'autor del gol envia a James per Knudson, que entra però refuso, i atenció perquè la volea, m'ha anat del canto d'un duro. Pilota que traiem en curt des de la banda esquerra, finalment la pilota per Garitano per la Gomina, que acaba d'entrar i la perd.
Molt maco el teu pentinat, però Xati l'estàs liant. Pilota per Mancuso, Mancuso per l'Aribi, i atenció perquè l'Aribi té opció de xut, xuta i pilota al pal. Joder, no! Per què? És que el xut és una delícia. Mira quin efecte que fa a les rosquetes, que és meravellós. Per què això ha de ser pal i fora, FIFA? Jopetes, tio. En fi, minut 66, estem perdent, acabem de fer un xut al pal, i què fa el Molde per respondre? Doncs seguir tacant, i provar un centre, refusem, i apa tu, tornem a intentar sortir el contracop, no ho aconseguim, nova pilota pel Molde, que acaba fent-me ells un xut a fora. Miro de reaccionar fent dos canvis, trec a Antonelli i faig entrar al lateral. Antonelli té targeta groga i està bastant cansat de portar el pes de l'atac per aquella banda, i també trec a Garritano i faig entrar Bandinelli, i aviam si així puc reaccionar, no? Intento sortir contracop amb l'Aribi busca la Gomina i la Gomina li vol tornar la pilota, però no hi arribo. Minut 79 i torna a tancar el Molde, pilota a l'espai per Knudson, que acaba xutant i pilota al pal. Minut 80, si jo faig un gol encara tinc possibilitats, no? Anem a una bonica pròrroga i ja està, però torna a atacar el Molde i per sort aquesta vegada la jugada acaba en res. Però som ja al minut 89, tenim un out lateral, si no marquem ara la cosa s'ha acabat, i la Gomina que no aconsegueix passar-la al lateral esquerre, i pilota que el Molde torna a pujar, i atenció que encara em faran el 0-2 abans que s'acabi el partit, però no sé per què Knudson la passa enrere, me la regala a final del partit, jopetes, he perdut. Bueno, tinc un màster en perdre finals de tornejos de pretemporada, que no passa res, no? Simplement deixo de guanyar com el 10 o 20% del pressupost que podia aconseguir l'equip aquella temporada. En fi, aixequeu la copa, contents, cabrons, putos noruecs. Enhorabona al Molde per guanyar el seu torneig de pretemporada que jugaven a casa seva aquí a Noruega. Us deixo les estadístiques, espero millorar de cara als propers partits. Això és tot per avui. Això és un intent de sintonia final, like per la vergüenza ajena,